Paterna porta la defensa de la seva acordar fins al Parlament Europeu a Brussel·les. Fins divendres una exposició explica la festa i totes les mesures de seguretat que l'acompanyi. El que volen és que els diputats comprenguen el sentit de la festa i per això han fet un muntatge audiovisual perquè visquen l'espectacle des de dins. È una petizione? È una petizione, sì, che facciamo. Reivindicació per escrit a la presidenta de la Comissió de Peticions del Parlament Europeu. És possible compatibilitzar tradició i seguretat. I per si no queda clar, una imatge i un sentiment, un muntatge audiovisual perquè ella i la resta d'europarlamentaris es posen en la pell d'un coeter durant uns segons. La seguirò con molto interesse e con la simpatia che questo evento sicuramente mi ha lasciato dentro. Paterna continua defensant la seva festa gran. Fins al divendres, els més de 700 eurodiputats de 27 països que treballen ací al Parlament Europeu a Brussel·les podran acostar-se a esta exposició i conèixer de primera mà què és i com es viu un acordar. El 4 de gener és la data límit perquè el govern espanyol presente el text que adapta la directiva europea de la pólvora. Pareix ser que va a contemplar el respecte a les tradicions, valencianes, tal com ha demanat pobles com Paterna. En joc, no només festes i tradicions tan nostres com l'acordar, també tot el sector pirotècnic que dona treball a moltes famílies valencianes.